para más de 5.200.000 valencianos, ese procés catalanista a la valenciana se ha terminado. Por tanto, la buena noticia, senyores i senyores, és que del procés se sale. El greu problema que tenim al País Valencià és que la dreta sempre utilitza i sempre instrumentalitza la llengua, que no els interessa absolutament per a res. L'extrema dreta condiciona els governs conservadors del País Valencià, les Illes Balears i l'Aragó amb uns pactes de governabilitat que apunten directament la llengua i cultura catalanes. 37 años de imposición lingüística del catalán a toda la población, 37 años de políticas sectarias que han discriminado el uso del castellano y 37 años de una meticulosa labor uniformadora para diluir las lenguas de Baleares en un catalán estándar ortopédico que aquí no hablaba nadie. Tenen molt posat en la diana la llengua catalana és la seva obsessió. I la seva activitat parlamentària se basa en aquests primers mesos de legislatura, en aquest primer període de sessions, en mesures contràries a la llengua catalana. No vamos a defender a ninguna institución, autor, organización, instituto, como usted quiera llamarlo, que lo que defienda es la implementación dels països catalans en esta parte de España que se llama Comunitat Valenciana. El futur pinta negre perquè han vingut a les institucions unes persones que pensen que la cultura són els bous i pensen que la cultura és tot allò que no soni a llengua, a teatre, a coneixement. Tensió i emoció en la primera nit de bous envolats a Carpesa després de 7 anys de prohibició a les pedanies de la ciutat de València. Es recupera una pràctica polèmica que l'anterior consistori progressista havia retirat per considerar-la maltractament animal. La decisió del nou Ajuntament de València, del PP amb el suport de Vox, és un senyal molt clar del que vol impulsar la dreta valenciana des del poder. Lo hemos pasado bastante mal porque ha habido peñas de alrededor que han estado a punto de desaparecer por desaparecer el toro molao. Pero al final la afición en estos pueblos es tan fuerte que hemos podido soportar durante estos años y gracias a Dios, insisto, ya tenemos toro molao esta noche y si Dios quiere no pasa nada. Els bous i les tradicions taurines també són una de les senyes d'identitat del nou govern de la Generalitat Valenciana de PP i Vox. Per això ha col·locat com a vicepresident i conseller de Cultura un ex-torero que només parla castellà. Lo más grande que he hecho yo en mi vida y que haré en mi vida es ser vicepresidente de este gobierno y ser matador de toros. Per a aquest 2024, la Conselleria de Cultura ha subvencionat amb 300.000 euros la Fundació Toro de Lídia de Madrid, mentre que ha eliminat subvencions als grups animalistes i entitats que impulsen la llengua i la cultura pròpies. Cada Espai Fuster la música al 100%. Se va a quedar con una subvención pública de 0 euros. Federación de Institutos Estudios Comarcales del País Valenciano. Se va a quedar con 0 euros. La Fundación Carles Salvador para el Fomento de Estudios y Difusión de Obra, que ustedes dieron 100.000 euros, pues también les hemos quitado la subvención, como también, y presumo de ello, no me escondo, a la cátedra Vicente Andrés Estelles, que ustedes regaron con 50.000 euros y nosotros pues no hemos regalado ni con ningún euro. Y los toros les puede gustar más o menos, pero son parte de nuestra cultura. Les retallades han anat més enllà d'entitats culturals, museus i editorials que difonen el valencià. A Borriana, la protesta de centenars de persones no ha evitat que aquest any la Biblioteca Municipal es quedi sense les subscripcions de les revistes El Temps, Enderroc, Llengua Nacional, Cavall Fort i Camacuc. L'Ajuntament de PP i Vox les retira per considerar-les d'ideologia independentista.
No ens sorprèn res que Vox hagi considerat que el Camacuc és una revista a llevar de les biblioteques i de l'abast dels xiquets i les xiquetes, perquè és una revista escrita en valencià, en català, que és un idioma que ells ni els agrada, ni utilitzen, ni estimen, ni protegeixen, ni difonen. El cor de la revista es troba en aquest local, des d'on es coordina el contingut i els treballs que envien dibuixants valencians. El 80% de la revista és còmic, són historietes curtes, amb humor, també tenim contes, passatemps, un experiment en cada número que es fa amb materials de casa. La retirada de les publicacions de la Biblioteca de Borriana ha augmentat les subscripcions al Camacuc. També és l'origen d'una campanya solidària amb les revistes en català. Fes un 2x1 en revistes en català. Fora dels mesos més turístics, Menorca recupera la seva vida quotidiana. A la llibreria Pau de Ciutadella trien i encapsen una selecció de llibres per a la 18a Fira del Llibre en Català. És una edició especial que es farà tot i l'oposició inicial del Consell de Menorca, governat pel PP, que volia acabar amb la fira dedicada al català que s'ha fet durant 18 anys. Amb una raó molt senzilla, que és donar un impuls a la fira que es venia fent i obrir-la que no només hi hagués autors en llengua catalana, sinó que també hi hagués autors en llengua castellana, però és a dir, fer una fira un poc més de temàtica generalista per intentar incentivar més la fira. Van dir, no, la fira del llibre en català és la fira del llibre en català. Se pot fer una altra fira, però aquesta s'ha de mantenir, que ens ha costat prou, moltíssim, i volem seguir mantenint moltes associacions, gent del carrer, tothom us animava. No mulleu. Sí senyora, a plantar-se. La revolta de les 10 llibreries de l'illa ha impedit que el conseller de Cultura se'n sortís. El català és la llengua habitual del 60% dels habitants, però el consum cultural es fa majoritàriament en castellà, segons l'última enquesta de la Plataforma per la Llengua. Per això els llibreters no entenen que es rebutgi la promoció del català a Menorca. Jo, un moment donat, en el conseller li vaig dir, bueno, que te fa por la paraula català, perquè és la nostra llengua, tant si vols com no, és la nostra llengua, és la nostra brutalitat, és la nostra diversitat, però això ho enriqueix. Així com els valencians, els mallorquins, tots ratllem el mateix, la gramàtica és la mateixa. Qui vol li diu menorquí, la llengua, qui vol li diu català. Tots sabem que estem ratllant de branques del mateix tronc i al final són maneres de referir-nos al nostre idioma. I en aquest sentit nosaltres no vam voler ni volem crear un problema allà on no existeix. La reacció dels llibreters en defensa del català ha enfortit la fira, que ha estat tot un èxit de públic. Ve molta gent, hem hagut moltíssim. Les polèmiques. I la gent vos felicita, els llibreters. Estem molt contents. Les Illes Balears lideren el creixement demogràfic de l'estat espanyol. La població ha augmentat un 126% en els últims 50 anys, fins a arribar al 1.200.000 habitants. Aquesta transformació ha trasbalsat la societat i la seva cultura. El nombre de catalanoparlants es manté més o menys estable, en torn als 360.000, 400.000 parlants, però què passa? Que aquests 400.000 parlants cada vegada en el còmput total de la població de les illes són menys percentatge. I això fa que anem perdent els catalanoparlants espais públics, no? Perquè se castellanitza tot l'espai, perquè la gent és bilingüe i passa a utilitzar el castellà per motius històrics i polítics. Un exemple clar és el municipi de Calvià, avui amb 50.000 persones, on només 4 de cada 10 habitants són nascuts a les Balears. Els seus nuclis costaners, com Santa Ponça, Magaluf o Palmanova, són destins turístics de renom, amb nombroses urbanitzacions on és fàcil no tenir cap contacte amb la llengua i la cultura de Mallorca. Los territorios no tienen lengua, quienes hablan son las personas. Entonces, ¿qué es la lengua propia? ¿La que hablan la mayoría de la gente que habita un territorio? Pues en ese caso podríamos entender que en buena parte de Baleares la lengua propia sería el castellano, como ocurre en Calviá, en Ibiza o en Palma, donde el castellano es la lengua que habla habitualmente la mayoría de la población. Incluso en algunos sitios de Baleares podríamos considerar lengua propia hasta el inglés o el alemán.
Emparant-se en els canvis demogràfics, el nou Ajuntament de Calvià de PP i Vox ha decidit que enguany canviarà la diada de Sant Jordi per Sant George, patró d'Anglaterra, en agraïment al turisme anglès. I també ha acabat amb 25 anys de normalització lingüística. El català ha deixat de ser llengua preferent al consistori i a les empreses públiques. Si a més els poders públics no només decideixen no impulsar aquesta llengua, no promocionar-la, sinó que li juguen a la contra, que les perspectives de supervivència són molt precàries. L'alcalde de Calvià ha negat una entrevista a 30 minuts. La seva actuació contra la política lingüística ha generat una reacció a favor del català. La transformació demogràfica de Mallorca també es viu en aquesta escola del municipi de Campos. Des que van començar el curs hem tingut 25 matrícules noves. D'aquestes 25, catalanoparlants només n'hi ha 2. Per tant, tots som gent de l'estat espanyol o fins i tot de fora de l'estat espanyol que de cada dia n'arriben més. Actualment en el nostre centre tenim 27 nacionalitats diferents. I què s'usa esto? Hi ha 2 llengües oficials, s'han d'ensenyar les 2 per igual i el català, a l'hora de parlar-lo enmig de la societat, no té el mateix pes que el castellà. Tots sabem que hi ha moltíssim de mitjans de comunicació, la gran majoria són en castellà, l'alumnat en el pati se relaciona fins i tot quan hi ha catalanoparlants en el grup en castellà i, per tant, aquesta balança l'ha d'equilibrar l'escola. A l'escola s'ha d'intentar que l'ús del català sigui més elevat. A la majoria de centres públics de les illes es fa immersió lingüística. La normativa balear estableix un mínim del 50% de classes en català, que pot arribar al 100% segons el centre, excepte l'assignatura de castellà. Una situació que es capgirarà el curs que ve perquè el govern balear introduirà la lliure elecció de llengua per als alumnes a primària, seguint els acords de PP i Vox. De moment s'ha dotat una partida al pressupost per començar un pla pilot i vigilar el que es fa a les escoles. El refuerzo de la plantilla de los inspectores de la educación para preservar la calidad de la enseñanza y asegurar la ausencia de intromisiones ideológicas y adoctrinamientos en las aulas, con un importe de 200.000 euros para el aumento de esta plantilla. Por supuesto, también la incorporación al presupuesto de la Consejería de Educación de un mínimo de 20 millones de euros para implantar el plan de libre elección de lengua en los centros escolares. No hi ha segregació lingüística perquè no canviem la normativa. És un trencament amb el model lingüístico-educatiu que ha estat vigent des de 1997, per tant, els darrers 25 anys, i que va ser impulsat, això és important recordar-ho, per un govern del Partit Popular, i que ha funcionat raonablement bé. Des del món educatiu ha començat una campanya contra el que consideren una segregació dels alumnes, que s'hauran de separar segons la llengua que triïn. Des del moment que els separes o els segregues, ja no tenen igualtat d'oportunitats. Els castellanoparlants no aprendran català i els catalanoparlants sí que aprendran català i aprendran castellà perquè la mateixa societat fa que l'aprenguin. Per tant, és una qüestió que va en contra dels drets de l'alumnat. Al País Valencià fa anys que alguns grups de docents, AMPAs i organitzacions de dretes volen acabar amb la llei de plurilingüisme. La norma valenciana marca un mínim de 25% en valencià i un 25% en castellà. A partir d'aquí, cada centre educatiu escull en quin idioma oficial farà la resta de l'horari, reservant un 15% per a l'anglès. Lo que queremos es que nuestros hijos tengan su lengua, que es la de nuestra España, ¿no? El castellano, y por supuesto la de donde convivimos y vivimos, que es la Comunidad Valenciana, pero por supuesto sin imposición, sin adoctrinamiento y sin perjuicio dentro de los estudios de nuestros hijos. Ho diuen en castellà, i això ja és definitori de què és el que pretenen, no? És gent que no utilitza la llengua, que no la respecta, que no la coneix. Amb l'arribada de PP i Vox, el govern de la Generalitat Valenciana treballa perquè el curs que ve els pares escollin la llengua vehicular a primària i secundària. Paral·lelament, s'ha eliminat l'obligació de fer un mínim del 25% de les classes en valencià a 144 municipis castellanoparlants que deixaran d'aprendre una de les llengües oficials. Serà negatiu perquè n'hi haurà discriminació
i no tots els xiques i les xiquetes del País Valencià tindran les mateixes competències i no tots tindran la mateixa preparació. Això seria com si en matemàtiques n'hi hauria xiques que només saben sumar i restar i altres que saben sumar, restar, multiplicar i dividir. Segons en quin territori t'haya tocat néixer, sabràs una cosa o sabràs una altra. No porque ahora nos vayan a ayudar, ¿no?, a quitar ese porcentaje que se quiere quitar obligatorio, vamos a eliminar las lenguas, ¿no? Yo personalmente no hace daño el que sigan los niños dando educación física en valenciano o que sigan dando música en valenciano. Eso no nos hace daño, por lo tanto vamos a promover eso. Vamos a que en una fiesta del cole también promovamos esa lengua valenciana. No volen que surti d'aquí, no volen que se pugui equiparar al castellà. És a dir, que hi hagi gent que digui no, estic parlant una llengua com el castellà, com el francès, com l'italià, i per tant la parlaré sempre amb tothom perquè és llengua oficial. No ho volen fer. A l'Aragó la situació encara és pitjor perquè el català no és oficial, tot i ser llengua pròpia. Als adolescents de Massalió, l'ESO els ha canviat la vida. Esta tarde comenzaré y también repasaré para examen. Han de deixar l'escola del poble i també hauran de deixar d'estudiar català. A Trenc d'Alba comencen la jornada per anar a l'institut. Aquí a l'escola, a primària, fan català, que és un 100% dels alumnes, i quan arriben a l'institut, ara mateix hi ha un tall de que estem a 0 alumnes de català. Per anar a l'institut fan un trajecte de mitja hora fins a Vall de Roures. En una de les rutes de transport escolar coneix els pobles del Matarranya. L'autocar les retornarà a primera hora de la tarda, quan acabin les 6 hores de classe obligatòria. Però a primer i segon d'ESO, el català és una activitat extraescolar i si volguessin fer-la, s'haurien de quedar una hora més sense opció d'autocar. La meva filla, que enguany fa segon, repetim la mateixa dinàmica de l'any passat, o sigui, no la podem anar a buscar. Els xiquets que fan primer estan igual, per tant, no hi ha cap xiquet de Massalió que estigui fent català a l'institut de primer i de segon. Les dificultats de transport han fet que un 70% dels alumnes de l'Institut Matarranya de Vall de Roures hagin renunciat al català, segons els pares afectats. La solució seria integrar la classe de català com a optativa dins l'horari lectiu, com fan altres instituts de la franja. Però, com que és voluntari, la direcció de l'institut no ho contempla. Es una optativa porque no es una lengua cooficial, entonces tampoco se puede hacer bilingüismo en catalán, porque el bilingüismo es con lenguas extranjeras y el catalán no es una lengua extranjera. Se puede hacer bilingüismo en inglés, en francés, etcétera, pero bilingüismo en catalán tampoco. Entonces es una optativa de 2 horas. A mi m'agradaria fer en català, però a l'arribar tan tard a casa i tampoc hi ha transport, perquè al final és la meva llengua i m'agradaria poder-ho fer. A moltes famílies els preocupa que els alumnes perdin l'oportunitat d'acreditar uns coneixements lingüístics que els poden servir professionalment per treballar als territoris de parla catalana. Estem molt contents de ser aragonesos i molt orgullosos, però també estem orgullosos de parlar català. Jo vull que el meu fill estudi català, que tingui acreditat un nivell, i és important també a nivell formatiu, és una part important del seu projecte, a part de que és la nostra llengua, se posen com se posen. El català es parla des de fa segles a les 6 comarques de la Franja de Ponent, a l'Aragó, que limiten amb Catalunya i el País Valencià. Però en les últimes dècades ha començat a perdre pes. Les enquestes dels anys 90 indiquen que és un dels territoris de llengua catalana amb més coneixement, amb més competències de català, però els últims estudis ens indiquen que aquesta situació ha canviat i d'una forma bastant ràpida. Això fa que, si no li donem un suport des del sistema educatiu, un procés de substitució que ja s'ha iniciat continuarà d'una manera molt més evident. L'assignatura opcional de català a la Franja es va aconseguir fa 40 anys quan els alcaldes de les 6 comarques van signar el Pacte de Mequinensa el 1984. Va ser un pas important després de segles de discriminació de la llengua pròpia. Nosaltres som analfabetos de la nostra llengua. O sigui, jo, per exemple, encara és avui el dia que no els sé escriure. Els meus fills ja sí, les meves filles ja sí, els meus nets i tots ja ho saben parlar i escriure. La importància del català a Mequinensa es reivindica a través de Jesús Moncada, un dels grans autors de la literatura catalana del segle XX. El grup de teatre Garbinada fa anys que divulga la seva obra fent-ne adaptacions. En una excusa per la concupiscència i la disbàusia? Ja tens raó, ja ho dius bé. Si és que no podem esperar res bo d'un poble,
on les esglésies, tret dels enterraments, sempre estan buides. I, en canvi, als cines, ball o al cafè no hi encabaríem ni una agulla. Ara la cultura en català torna a estar en el punt de mira amb el nou govern d'Aragó, després del pacte de PP i Vox, que preveu eliminar els ajuts a la política lingüística i revisar la llei de llengües pròpies. O castellà o a pèl. Este gobierno se ha planteado como primera medida, y esto lo hemos dicho siempre así, ideológica, política, ser un dique de contención contra este expansionismo catalán, que como ya sabéis, incluso intenta adueñarse culturalmente de las franjas, digamos, pues que lindan con Huesca, Huesca de Zaragoza y de Teruel, que lindan pues con la parte de Cataluña, ¿no? Toda la parte que se conoce como la franja, ¿no? Els objectius de l'extrema dreta busquen debilitar el català a la franja. Però els defensors de la llengua no dubten que respondran, com ho van fer el 2013, quan el PP va definir com a la PAO, llengua aragonesa pròpia de l'àrea oriental, el català de la franja. Jo crec que entrarien a terreno pantanoso. Voler començar a tirar cap enrere i saber que la resposta que podria sorgir des del territori, com va ser la primera i la segona declaració mequinensa, o de no anar, me dona igual, seria contundent. I ara que tothom està més o menys d'acord en això, seria trist tindre que tornar a lo mateix, a retrasar 40 anys en aquest aspecte. Els acords de PP i Vox a les Illes, País Valencià i l'Aragó tenen en comú esborrar els llaços històrics i culturals dels territoris de parla catalana. Aquest any ja no serà oficial la Diada de Mallorca del 31 de desembre, que commemora l'entrada de Jaume I a Palma. Vox la considera massa catalanista i s'ha canviat per la successió de Jaume II al setembre. Vox és un partit que té com a únic programa polític, o gairebé, l'aniquilació de la llengua catalana, la liquidació de l'autogovern i, en definitiva, per tant, la nostra destrucció com a poble. La manifestació de la Diada d'enguany ha tingut un clar accent antifeixista, denunciant els pactes de PP amb l'extrema dreta que deroguen la llei de memòria democràtica sobre la guerra civil i la dictadura franquista. Lo que tiene que hacer con esa Secretaría de Memoria Democrática es cerrarla, fumigarla y acabar con todas las garrapatas, cucarachas y chinches que habitan en ella. Estem en el Bot de la Memòria, que és un memorial, un espai d'homenatge a les víctimes republicanes que moriren en el terme municipal de Calvià. I altres que també eren de Calvià i morien en altres indrets, però que foren ser víctimes de la repressió. Llavors hi ha uns arbrets que representen a cada víctima amb el nom d'elles a una placa posada. Això és un espai que va ser un indret de detenció, un indret d'afusellament i un indret de repressió. És l'únic indret que encara queda dret. En les parets, aquí s'alimenten els pavellons dels presos, aquesta és tan lamentable que se troba avui en dia. Nosaltres hem demanat per activa i per passiva que això sigui un centre d'interpretació, un centre de memòria, un centre d'homenatge a aquestes persones i un centre per garantir la no repetició d'aquests fets i per mostrar a les futures generacions el que va passar i que no ha de tornar a passar mai més. El poble de Pego, al País Valencià, tampoc oblida els efectes del feixisme. 5 veïns van morir al camp d'extermini de Mauthausen després de patir l'exili republicà. Una ferida que es va reobrir l'octubre del 2020 quan un grup ultra del club de futbol de Gandia va irrompre als carrers de Pego fent càntics nazis i atemorint durant hores la població amb l'excusa d'un partit. Nombrosos veïns es van concentrar de forma espontània per protestar davant de la impunitat dels feixistes, que van accedir al camp de futbol protegits per la policia. És el que hem vist sempre també en el País Valencià, no? La impunitat del feixisme i de l'extrema dreta en els moments de reivindicacions com pugui ser l'Estatut, com pugui ser la Primavera Valenciana, com puguen ser les 9 d'octubre, no? Vull dir, aquesta gent sempre ha estat ahí en la seva ideologia de l'odi i nosaltres ho teníem clar, no? Que per Pego no anàvem a tolerar això i que anàvem a defensar-nos. Clar que no, perquè nosaltres el que pensàvem era que estàvem fent el correcte, que pensem que no hi ha que permetir que els nazis o neonazis vinguin al nostre poble o vagin a qualsevol lloc, perquè tots sabem la ideologia nazi, les coses que feia i el que volia aconseguir.
A la sortida del partit hi va haver incidents. Segons la Guàrdia Civil, 6 agents van resultar ferits per llançament d'objectes mentre evacuaven els ultres. Un mes després van ser detinguts 14 joves de Pego, als quals se'ls demana fins a 9 anys de presó per suposats desordres, atemptat i lesions. Els feixistes no van ser identificats ni detinguts, ni s'ha obert cap expedient per la llei de memòria democràtica que el pacte PP-Vox ara vol derogar. Si sobrevius passat per Pego i digues que no tornaran, i aleshores estem a Hausen, 5 de Pego han fet la pell. Durant aquests 3 anys no ha parat la solidaritat amb els 14 joves encausats, que al juny seran jutjats amb peticions de penes altes de presó, mentre no s'actua amb els que justifiquen el feixisme. Perquè som un poble digne, que no tolera les injustícies ni la repressió política. Ahir, avui, demà, visca Pego antifeixista! L'arribada de l'extrema dreta i el PP al govern ha reobert la batalla de la llengua i la identitat a València. Des de la Generalitat Valenciana s'ha donat suport a entitats que mantenen que el valencià és un idioma diferent del català. Estoy en mi tierra, en Valencia y en España. Per justificar-ho, fins i tot afirmen que el valencià és una llengua prehistòrica, de les més antigues d'Europa, en contra de totes les evidències científiques. L'entitat que ho defensa ha declinat explicar-se al 30 minuts. El govern valencià tampoc ha acceptat ser entrevistat per aquest reportatge. Els acords de PP i Vox preveuen una llei de senyes d'identitat per protegir els costums i tradicions de la comunitat valenciana com a part essencial d'Espanya. Para todos, integradora de todos, pero con conciencia. Porque, señorías, hoy se lo digo a ustedes lo que en tantas otras ocasiones los ciudadanos de esta tierra me han escuchado decir. El gobierno del cambio eliminará todo el apoyo a aquellos que nos quieran imponer els països catalans. Así de claro. La unitat del català està fora de dubte per a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, institució reconeguda com a màxima autoritat en matèria lingüística a l'Estatut Valencià. Si vostè va a la definició de valencià del diccionari, es diu claríssimament que compartim llengua amb Catalunya, les Illes Balears, el Principat d'Andorra, el Departament Oriental dels Pirineus francesos, la ciutat sarda de l'Alguer i la franja de Ponent, és a dir, la part oriental d'Aragó, llocs on rep el nom de català. Yo lo que no creo es que la academia tenga la verdad absoluta, como no la tiene nadie. Tenga la verdad absoluta como no la tiene nadie. Membres del govern de la Generalitat Valenciana qüestionen la màxima autoritat lingüística i fins i tot la Conselleria d'Agricultura s'ha atrevit a escriure el valencià amb normes ortogràfiques inventades. El conseller va dir que cadascú escriguera el valencià com millor li vinguera en gust. Aleshores, és una perspectiva que, és a dir, és una eixida de to que fa riure, però clar, fa riure i fa ganes de plorar, perquè se la creuen, no se la creuen, jo crec que no se la creuen, el que passa que és el seu discurs. És el discurs de l'odi, és el discurs de la confrontació, és el discurs de la ignorància. Me resulta curioso que las facultades de las cuales salen los profesores de valenciano se llamen facultades de filología catalana. Es lo que me resulta curioso. Lo dejo encima de la mesa, nada más. El menyspreu per la llengua també va més enllà de les qüestions acadèmiques i afecta l'ús quotidià. Sovint es pateixen discriminacions per parlar en català, però molts cops no tenen ressò perquè no es denuncien. Al petit municipi de la Vall de Gallinera, a la comarca de la Marina Alta, han tingut problemes per fer servir el valencià com a llengua de comunicació per atendre els veïns, per als expedients i per relacionar-se amb altres administracions. Fins al maig del 2024. Lo que pasa es que yo le vaig dir que al estar la sortida ahí... Parlar en valencià i fer els escrits en valencià ens trobem en el dia a dia que sí que suposa un problema, ja no només en la Diputació, sinó en moltes altres entitats públiques. Crec que, de fet, és un problema estructural, no només del País Valencià, sinó dels països catalans. A la Diputació d'Alacant no van voler atendre una petició d'informació d'una subvenció perquè es feia en valencià.
El funcionari que va rebre la consulta va negar-s'hi dient que no entenia el valencià, llengua oficial segons l'Estatut. Perquè no en quedessin dubtes, van gravar la conversa. Si me puedes hablar en castellano, que no sé valenciano. Pues, y no me pot atendre ningú valencià, és que és la Diputació, no? Estic cridant a la Diputació? Sí, pero en la Diputación no es obligatorio hablar valenciano, Però que m'entengues, sí. T'estic dient que no és obligatori que tu me parles en valencià, per desgràcia, però sí que és obligatori que m'atengues, que jo te pugui parlar en valencià. Pues es que si no lo sé, yo soy de Madrid, yo no conozco el valenciano, entonces, si no lo sé, ¿qué quieres que haga? ¿Que no te entienda? Lógicamente, te estoy diciendo que no sé hablar en valenciano, que no lo entiendo, lógicamente es lógico que te pases al castellano, pero por narices no, pues oye, mira, te he querido atender, pero la próxima vez no te podremos atender. L'Ajuntament va denunciar la discriminació de la Diputació d'Alacant, aleshores presidida per Carlos Mazón, actual president de la Generalitat Valenciana. L'única resposta va ser que es recordava als funcionaris de la Diputació que havien d'entendre el valencià i se'ls oferien cursos voluntaris per aprendre'l. Hem de ser conscients del govern que tenim ara, que va en contra la nostra cultura, va en contra la nostra llengua i per això hem de ser, tindre les coses clares i ser combatius en aquest aspecte i fer valer la llei almenys i mantindre la nostra llengua. Els acords del PP i Vox han fet tancar les oficines de drets lingüístics de la Generalitat Valenciana i el govern balear. Rebien una queixa cada 3 dies de mitjana per discriminacions del català als serveis i a l'administració. Un dels àmbits és el sanitari, on sovint no es garanteix el dret a ser atès en la llengua pròpia. A les Balears s'accentua el problema perquè una bona part dels professionals són vinguts de fora dels països catalans. Jaime Campos és un infermer de Màlaga que va arribar fa 6 anys a Mallorca. Aquí va fer els estudis de llevador, especialitat que ara exerceix a Palma. Cuando llegué a la isla, realmente sabía que se hablaba aquí también catalán, pero no sabía que se hablaba tanto. Pensaba que era algo de pueblos y demás, y luego me di cuenta aquí que se usaba indistintamente con los compañeros, profesionales y demás, y al final pues entenderlo, entiendo perfectamente, pero hablarlo no me he puesto a ello de momento. El govern de les Balears està preocupat per la manca de professionals a la sanitat, una problemàtica arreu d'Europa que s'agreuja a les illes per la insularitat, el cost de la vida i el preu de l'habitatge. Però el PP i Vox també en culpen el català, que consideren un fre als professionals. Si el català fos el gran problema perquè els metges vinguessin, doncs les places de Balears, de Catalunya i de València serien les últimes en agafar-se, i no ho són. Sense aportar cap dada sobre quants sanitaris han renunciat a treballar a les illes per la llengua, el govern ha retirat el requisit que demanava saber català per tenir plaça fixa a la sanitat balear. Yo entiendo que nos hace una discriminación, realmente no operaba como requisito y lo que sí que hay que atender es a la circunstancia actual. El gran reto probablemente que tenemos todos los servicios de salud es procurar tener la cantidad necesaria de profesionales sanitarios, que es el principal recurso de cualquier sistema de salud, y después promocionar de manera voluntaria el aprendizaje de la lengua catalana, porque entendemos que es una parte imprescindible de la relación terapéutica que hay entre el sanitario y el usuario. Els sanitaris ja podien treballar temporalment sense saber català, però amb la retirada del requisit ara podran opositar i fer tota la carrera professional a les illes sense necessitat d'aprendre'l si no volen. L'obra cultural balear, amb el suport de PSOE i Sumar, han portat el cas al Constitucional. Aquí tenemos 2 idiomas. Entonces, yo no digo que no se aprenda el catalán o que no se valore, pero que yo como profesional no pueda coger una plaza por no acreditar ese título, creo que al final crea una situación de rechazo y de, ¿cómo te diría?, enfrentamiento, esto que te obliguen a acreditar un idioma cuando en la atención al paciente a ti en el día a día no te supone ningún problema. Jo penso que el pacient ha de viure el procés de la seva malaltia amb la seva llengua materna. I si és en castellà, jo li xerro en castellà, i si ve un pacient i me xerra menorquí i és menorquí, doncs per respecte li faig amb la seva llengua materna, si en aquest cas el català. El català és l'idioma propi i oficial de les Balears, però no és només una qüestió de drets. La metgessa Helena Muñoz també ha vist que és important per a la salut.
Analitzant la literatura científica internacional, ha trobat diversos estudis que demostren que atendre el malalt en el seu idioma redueix el dolor i millora el tractament. Si ens podem entendre amb el pacient amb la seva llengua, nosaltres serem millor professionals i el pacient estarà millor atès. Per tant, el demanar que els professionals tinguin la competència lingüística del pacient no és discriminar els professionals, és evitar la discriminació del pacient. L'acord del PP amb l'extrema dreta a les Balears vol acabar amb el que anomenen imposició lingüística i per això preveu anar més enllà de la sanitat i que es pugui accedir a tota la funció pública sense saber el català. Vivim a una comunitat on el bilingüisme en el carrer, a les famílies, se viu de manera normal. Per tant, hem de fer normal el que és normal a dins l'educació i a dins l'administració pública. Tot va cap a fer que el català sigui prescindible, que és el que volen, i perquè he de provar de parlar català amb els metges o amb els funcionaris si també no me poden entendre. És que no m'entendran, me generarà un problema, un conflicte. Va cap aquí. A Alacant, una ciutat de 330.000 habitants, el català ja és residual. Ha anat desapareixent i ara és molt difícil sentir-lo parlar. Jo vaig néixer en Alacant l'any 1988. Alacant és una ciutat que està en constant període de creixement, moltíssima gent ve a viure des de fa moltes dècades. Això lligat també a una mentalitat alacantina desarrelada i un tant, diguem-ne, separada dels orígens, ha fet que en la ciutat la llengua s'hagi vist afectada. Han passat generacions i diguem-ne que aquest procés castellanitzador ha sigut molt general, que jo diria que els avantpassats, si tornaren, els costaria de reconèixer segurament. La situació a Alacant no es podria explicar sense el decret de nova planta de Felip V, la repressió franquista o l'economia i els grans fluxos migratoris de les regions castellanes i murcianes al llarg del segle XX. N'hi ha una actitud general d'acceptació de que el valencià és una cosa que no la parlem, però no està mal, no molesta, ahí està. No tenim una mala actitud cap al valencià, en general, altres sí, però tenim al voltant d'una quarta part que té una actitud prou bel·ligerant. I els que tenen actituds bel·ligerants en totes les qüestions polítiques, ideològiques i tal, són els que més soroll fan, ¿no? ¿Cuánta gente hay que realmente haya nacido, crecido y vivido en la Comunidad Valenciana? Casi, yo me atrevería a decir incluso que un 50% somos de fuera. Yo lo pasé mal al principio, pero fui capaz poco a poco de aprenderlo. Lo que no podemos hacer es un rechazo, ¿no? Y si yo hoy no te entiendo y te pido que por favor hablemos en la lengua común de todos, pues realmente podamos hablar sin verlo como un ataque ni como una guerra, ¿no? La situació d'emergència que viu el català a Alacant ha servit d'excusa a Vox per demanar que la ciutat surti del predomini lingüístic valencià i s'integri el castellà. De moment no ho ha aconseguit, però si s'aprovés, tindria conseqüències molt negatives sobre l'ensenyament i l'ús públic del valencià. Encara que en la ciutat d'Alacant només se parlarà castellà, tu no pots amputar la llengua, el valencià de la ciutat d'Alacant, perquè forma part de la nostra identitat. Forma part de la cultura de la ciutat. Tu el que no pots fer és a aquesta gent marginar-la i dir-li tenim dues llengües oficials, però a tu només t'anem a permetre que conegues una, perquè volem que sigues un ignorant. Això no té ningú sentit des de l'administració pública. L'escola i la Universitat d'Alacant són espais on es pot viure en valencià i també han estat eines que han permès a alguns castellanoparlants recuperar la llengua dels avis. Quan el trencament generacional ja s'ha produït, quan els pares han deixat de parlar als fills, l'escola ha pogut revertir ja, fins i tot a la ciutat d'Alacant, aquest procés, perquè molts recuperen la llengua que han sentit els iaios, pot ser, però els pares no els han parlat, però els iaios en casa era una llengua familiar, o ni tan sols això, pot ser la llengua no formava part de la família, perquè venen d'Albacete o perquè venen d'altres poblacions castellanoparlants. Manuel Lillo va néixer a Alacant en una família alacantina, però va aprendre el català a l'escola perquè a casa li parlaven en castellà.
Bien. Sí, Manuel. Pasa. He encontrado esta foto que... Ese soy yo. En el centro. El del centro de Blanca. Ese soy yo. O sea, digamos que aquí todas estas personas mayores, entre ellas hablan valenciano, sí, pero hacia los jóvenes, que sois vosotros, sí, ya os hablan en castellano. Sí. O sea, esta es la foto del corte generacional, por decirlo así. El valenciano se va quedando para las clases, digamos, más populares. Entonces, la señorita con Pau hablar en valencià habla en castellano, porque si no, pues es de poble. Que vosotros me educasteis a mí en castellano, nos educasteis a mi hermana y a mí, tú fuiste educado por tus padres, por mis abuelos en castellano. Cuando se acabó la guerra, primero al que hablaba en valenciano la Rabona Galtá, y luego ya aquello se suavizó y se permitió hablar en la intimidad, como decía Aznar. Y pasado el tiempo, ¿te da pena que el valenciano desaparezca de Alicante? Si no va a desaparecer nunca. O sea, hay gente de tu generación que ya os reunís y habléis en valenciano entre vosotros. Eso ja és algo. Els alacantins que han recuperat la llengua parlen valencià de portes endins, en espais on se senten segurs. Acabes la setmana, faena, i jo estic en unes ganes d'agarrar el llit. Quan vens aquí, vens en una idea, i és que vens és un lloc en el que pots ser valencià sense amagar-te, sense por a que un dia te diga algú per el carrer «Ala, parla espanyol», què passa en Alacant? No és una cosa que digues passa moltíssim, però passa. I aquí no passa. La Moixeranga d'Alacant va néixer fa 10 anys aprofitant l'expansió d'aquestes colles al País Valencià. Les seves construccions, predecessores dels castells catalans, són una manera de reivindicar la cultura valenciana i també de donar a la llengua la normalitat que ha perdut al carrer. Heu d'agarrar els peus dels segons, d'acord? La colla s'expressa en valencià. Les seues comunicacions en xarxes, en les entitats, en les associacions, en els ajuntaments, són sempre en valencià i nosaltres aquí les instruccions se donen en valencià. Després tenim gent que parla castellà, tenim gent que parla anglès, inclús alemany, però la llengua vehicular de la colla és el valencià. A la comunitat de catalanoparlants, si vol sobreviure, potser s'haurà de tancar un poc amb ella mateixa, mantenir-se el nombre de catalanoparlants, però el nostre pes demogràfic, en termes relatius, anirà baixant. Hem resistit més de 300 anys. Ni Carlos Mazón ni todo Vox ja han de passar més anys. Vull dir, des del decret de nova planta hem estat resistint. No crec que per 4 anys més vaya a passar res. Sí, vale, le viene muy bien en la Comunidad Valenciana el saber el valenciano y el tener esa titulación. Pero es que yo quiero que mi hijo sea ciudadano del mundo y funcionario del mundo. No tiene que cerrarse solamente en la Comunidad Valenciana, porque entonces sí que estamos creando una independencia, ¿no?, entre nuestra propia Espanya. Com a ciutadans de Balears, del País Valencià, de Catalunya, també hi tenim alguna cosa a dir. I que si realment ells volen una Espanya en què ningú se'n pugui anar, aquesta Espanya ha d'acceptar tothom com és.